Caixa Popular patrocina l'Oratze. Molt bona vesprada, com estan? Ja ho veuen, avui els de l'equip de l'Oratge hem eixit al carrer, concretament estem en directe des d'Alacant, on se celebra la primera jornada de meteorologia organitzada per esta casa, per Apunt, en col·laboració amb la Universitat d'Alacant. I en esta ocasió hem aprofitat la jornada per a fer una anàlisi, per a parlar, per a reflexionar de la Dana, que a mitjan setembre va assolar la comarca del Baix Segura, deixant registres excepcionals. Ja sabran que, per exemple, a Oriola van caure més de 500 litres per metre quadrat, 322, per exemple, a Crevillent. I, de fet, algunes de les dades que hem escoltat este matí és que es pot qualificar, sense cap mena de dubte, aquest episodi d'excepcional, perquè, com a mínim, en els últims 100 anys no havia plogut mai tant a la comarca del Baix Segura. I això que Oriola té un registre de dades de més de 100 anys, per tant, excepcional pel que fa a la precipitació. De què hem parlat més? Doncs si això, si fenòmens com este tenen relacions amb el canvi climàtic. Ja saben que és difícil associar un fenomen concret amb el canvi climàtic, però sí que el delegat de l'Agència Estatal de Meteorologia de la Comunitat Valenciana, Jorge Tamayo, ens ha contat que està canviant la manera de ploure, que està augmentant la torrencialitat. És a dir, que tenim cada volta més precipitacions, entre 30 i 100 litres per metre quadrat, en una hora. Per tant, tenim la mateixa quantitat de pluja, però caiguda de diferent manera. I, per últim, no podem oblidar també d'altres temes més relacionats amb l'ordenació del territori, amb l'organització de la societat. I, per tant, des d'ací s'ha vist o s'ha fet un repàs de tota la situació viscuda ara fa 3 mesos a la comarca del Baix Segura i que repassem a continuació. Un augment de 1.500 a 2.000 metres cúbics per segon és una de les propostes